Bé, hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo. Com podeu veure, avui estic de bastant més bon humor que l'últim cop, que per cert, si no heu vist aquell vídeo us el deixo aquí. I bé, avui dia 16 d'abril de 2017 estic aquí a Sant Pere de Ribes, comarca del Garraf, i us vinc a parlar d'una anècdota que m'ha passat dilluns passat a Tona, a la comarca d'Osona. I què cony feies tu, Pau, a Tona? Doncs bé, un grup d'amics i jo estàvem a Tona, ens dirigim a Viladrau i estàvem preparant unes coses que ja veureu pròximament, que stay tuned. Viladrau és un municipi de la comarca d'Osona, però pertany a la província de Girona, està situat a prop del Montseny. Endavant, tira, melón. El cas és que els nostres pares ens estimen molt, però com que va ser una mica de nosaltres ens vam haver d'espavilar i agafar el transport públic per anar des de Sant Cugat fins a Viladrau, que per fer-ho s'havien de fer uns quants transbords. Vam agafar SUC2 fins a Barcelona, a Plaça Catalunya, i allà havíem d'agafar la Renfe R3 destinació a Vic i baixar a Balanyà, Tona Seva, i allà havíem d'agafar un bus que ens deixava a Viladrau. Tot anava perfectament, vam baixar a Tona i vam anar fins a la parada de bus i teníem mitja horeta abans que passés i vam començar a aprofitar per dinar. Això ja a la parada de bus. Llavors, què va passar? Doncs el que va passar va ser el bus. Va passar llarg el puto bus! Llavors, segons la RAE, una parada és un lugar o sitio donde se para. No, que li diguin al puto conductor de bus que va passar puto llarg. Vale, flipant el que acaba de passar, perquè acaba de venir el bus i ha passat de llarg. Havia passat en teoria a les 15:55 i ha passat, pam, de llarg. Llavors, bueno, estem explicant el que ha passat, tio. Hem trucat a Segalers, tio, i ara diuen que... Ha passat de llarg, què té la pinta? Suposo que sí, aquesta parada... Perquè no hi ha el tato en aquesta parada, no para ningú. Crec que ha suat de nostra part. Llavors, com heu pogut veure, el que vam fer va ser trucar a l'empresa del bus. Hola, bona tarda. Sí, som un grup de 11 xavals que estan aquí a la parada de Tona Seva i acabem de veure com el bus passa per davant. Ah, sí? No fotis. Hola. A quina parada esteu? Sí, estem a la parada de Tona Seva. Al costat de l'estació? Sí. Ah, vale. Bueno, ara li dic que faci mitja volta. Vale, moltes gràcies. Doncs sí, més o menys va ser així la trucada. Llavors, per sort, el bus, gràcies a la companyia Segalers, el bus va fer mitja volta, perquè clar, érem 11, si arriben a ser 2, no fa mitja volta ni a conya. I total, que el bus va fer mitja volta i va arribar al cap de 10 minuts, ja era aquí. Vam poder pujar i vam poder arribar a Viladrau correctament. Però el que més em va sobtar és que el puto conductor del bus, quan vam pujar, va tenir la barra de dir-me que l'haguessin pogut avisar. No sé, com hem dit abans, a la RAE, una parada és un lugar o sitio donde se para, no me jodas. Si hi ha 11 xavals allà amb maletes, motxilles i de tot, és que estan... No sé, em vaig quedar bastant flipant. No sé si és que sóc molt pijo de ciutat, que a la ciutat els bus sempre paren, però, no sé, em sembla bastant normal que un bus pari una parada en comptes de passar llarg. Bé, espero que us hagi agradat molt el vídeo. A mi, doncs, m'ha agradat explicar-vos aquesta anècdota, que considero que és força divertida i entretinguda. I res, esteu atents perquè, com he dit abans, estem preparant una cosa, l'únic que es farà esperar, perquè ara amb la cel·la i tot estic bastant embolicat. Però bé, des d'aquí us envio el meu coratge perquè afronteu aquest últim tros de curs ja amb tota l'energia que quedi. I ja està, vinga, molts ànims i adeu.